interrogatori. Moment intens. Estimada Mar, et farem una sèrie de preguntes que hauràs de respondre de manera ràpida, concisa i clara. Ui. Tothom supera aquesta prova. Ja veuràs que és molt fàcil. Ho fem tot sempre molt més gran del que és, sí, sincerament. Realment. Qui és el teu crush? Tens algun amic? Naïm de Reci? Sí. Era el teu crush, abans? Es podria dir que sí, més o menys, sí. Ja el tenies fitxat, una miqueta. Sí. Últim llibre que has llegit? After. Verd, àmbar o vermell, sent aquest el semàfor de la teva disponibilitat sexoafectiva. Saps a les festes de les discoteques? Quan t'havies de posar una pulsareta per si estaves disponible, sí, no, o estaves ambigu? Sí. Suposo que estàs vermella, no? Algo hi ha. Última persona que has buscat a Instagram. I volem que treguis el telèfon i busquis al cercador qui és l'última persona que has buscat a Instagram. No cal que ho ensenyis a la càmera, però sí que ens diguis la veritat. Home, la veritat i tota la veritat. Aquí només es diuen coses certes. I no va al Ministeri d'Espanya. Ho puc ensenyar. Home, qui has buscat? No estic veient res. És el nostre programa? No. És que no ho veig, soc miope. Un amic seu. És el seu amic. No em tanquis el mòbil perquè volem saber també l'última conversa de WhatsApp. L'última frase que has rebut o enviat. Ui. No cal que ens diguis el què. No necessitem context. Ens ho fem tot nosaltres sols aquí. Felicitant a la meva millor amiga. Un text. És el seu aniversari? Sí. És de textazo? Aries season. Sí, textazo de l'Hermes. Sí. Últim cop que has plorat? Hòstia, no ho sé. Fa una setmana, igual, o dos, no sé. Fa falta, va molt sí, bé pel cutis. Sí, però perquè sí, d'aquelles nits de... Ja ploro perquè sí. Escolta'm. És que t'ha de descarregar de tant en tant. Sí. I per últim, quan fa de la teva última relació sexual? Buf, pues... També farà una setmana o... No sé. La mateixa nit. Cinc dies. Perdó. Quatre dies, no sé.